Aquest matí, des d'Animaturalis i moltes altres entitats, hem registrat una denúncia via administrativa per tal que els organitzadors, que en aquest cas és l'Ajuntament, el mateix Ajuntament de Vidreres, sigui sancionat amb multes que podrien arribar fins als 150.000 euros per no haver ficat cura o per no poder garantir la seguretat de les persones i dels animals. I hem decidit que hem d'anar tots a la una, hem d'anar al Parlament a demanar i exigir l'abolició dels correbous a Catalunya. Demà farem una roda de premsa, ho explicarem quines són les pròximes propostes i els pròxims passos que farem nosaltres com a entitats i com a societat civil de Catalunya, però també creiem que és el moment de pressionar els partits perquè siguin valents i agafin el toro por los cuernos, com diríem, mai millor dit, per decidir sobre el futur de la protecció dels animals a Catalunya i deixar de banda aquest espectacle anacrònic i que ens avergonyeix a la majoria de catalans i catalanes. Hem estudiat el cas de fer un altre cop una iniciativa legislativa popular a Catalunya per prohibir els correbous, però creiem que seria l'últim recurs. Creiem que la pilota ara mateix està al camp dels partits polítics. Ells tenen tot el poder per activar un debat i presentar una proposició de llei que prohibeixi els correbous, i ho tenen molt fàcil, és només qüestió de voluntat política i és el que estem demanant des de les entitats.